Centenars de fidels s'han acudit avui a Benigànim per a celebrar la festa gran en honor de la beata Inés. És un dels actes religiosos més multitudinaris de la Comunitat Valenciana. Avui s'han repartit les tradicionals taronges i estampes de la religiosa que va néixer en este poble el 1625. Benigànim s'ha despertat engalanada de dalt a baix. Avui s'han repartit taronges, fruites del taronger més antic de la Comunitat Valenciana. Segons la tradició oral, el va plantar la beata fa 350 anys, però del revés, i a pesar d'això va créixer lluent i ple de fruits. Centenars de fidels, atrets per la devoció i la tradició, acudissin cada any a este poble de la Vall d'Albaida. En autobús en 55 persones i venen ja molts anys, almenys 11 o 12 anys. Perquè és que n'hi ha tanta devoció, si en Benigànim tinguem tanta fe, que és increïble. I tinc molta fe a la beata, perquè m'ha concedit moltes coses i estic molt contenta. La majoria d'hogars de Benigànim tenen la seva tarongeta. El dia començava amb la tradicional missa que enguany ha celebrat el cardenal arquebisbe de Barcelona, el valencià Ricard Maria Carles. Esta vesprada els actes religiosos finalitzen amb una processó en què s'escenificaran diversos miracles atribuïts a la beata.